que baixi a l'escenari Quim Morales, Jair Domínguez, Ana Polo, Xavier Pérez Esquerdo. A la sala bars comença la festa de les 2000 hores. L'Eduard Pujol, director de RAC1, i el líder suprem de minoria absoluta, Toni Soler. No, calla, calla. Els amics de les arts. Empipar la senyora! Núria Carner. El professor Xavi Gual, el poliesportiu Xavi Puig i la Celestina Meri Plana. En Víctor Uller, ell si fa gràcia la... Cafet i el servidor! Cafet i el servidor! I en Xavier té la veu de senyora. Hem vingut, la senyora. Hem vingut a empipar les senyores. Hem vingut a empipar les senyores. Som dos programets, però Roger de Gràcia i Viviana Vallvé. us prometem que en farem uns quants més. No som la mateixa persona, ho veieu? Un té cabells i l'altre no. La segona hora i han fet 2000 programes. Serà per molts anys, per la gent de la segona hora, Això no es fa cada dia. i serà per molts anys per tots vosaltres. Se ha puesto fino, et felicito un fill, et felicito, se ha puesto fino. Jordi Ventura. Se ha puesto fino, et felicito un fill, et felicito, se ha puesto fino. Va, gràcies a tota aquesta gent de la segona hora per 2000 programes. És de Black Eyed Peas, no? És enveja que no teniu cabell. Xavi, jo sí que tinc cabells. Ai, sí, bueno. Per tenir-lo així. Foc al tribunal, calem, foc al tribunal, era així, digues que sí, deixa que queme. Però què és lo que és? La segona hora, 2000 programes. Seguim aquí. Amb un peu de guerra. Se han puesto fino, está bajo tierra. La segona hora, 2000 programes. Un infern, uns altres 2000. No, bueno sí. Mira, aquest és en Pepe. És Jack Frost. Què està passant? Acabem la festa ràpid, sisplau. Hi ha dutxa als camerinos, no pateixis, Xavi.